Si ets una persona creativa i vols fer productes audiovisuals concrets, com un curt, un videoclip, un programa de tele, doncs aquest cicle és per a tu. Doncs aquest és un cicle molt pràctic. És un cicle on el que volem és que l'alumne aprengui tota la part tècnica de l'audiovisual, ja sigui televisió, ja sigui cinema, ja sigui fins i tot regidoria d'espectacles, tot el que és relacionat amb el teatre. S'intenta que s'aprengui la part més tècnica, però també la part creativa i sobretot preparar l'alumne al món professional actual. Els alumnes que aprenguin una mica totes les fases de producció, des de la ideació, la preproducció, la producció i el muntatge. El perfil de l'alumne que ven a estudiar el cicle de realització, jo diria que hi ha com dues tendències. L'alumne que vol aprendre una tècnica o que que ja ha practicat amb càmeres o que li agrada molt tot el tecnològic, les càmeres, l'edició, i que vol aprendre a millorar aquesta tècnica, però després també hi ha l'alumne més creatiu, diria jo, aquell que potser no sap fer una foto o no sap filmar, però té moltes ganes d'escriure, té moltes ganes d'explicar una història, llavors està molt bé perquè és com una mica un mix i tot s'acopla molt bé. Les sortides professionals vinculades a aquest cicle es relacionen amb diferents perfils del sector audiovisual. Podrien tenir una sortida com dins l'equip de realització d'una productora de cinema, dins l'equip de realització d'un programa de televisió, també poden treballar com a muntadors, també molts acaben treballant en empreses on creen continguts per diferents plataformes a l'estil cross-media, a internet, a les xarxes. També hi ha la sortida de regidor de teatre o en l'equip tècnic de teatre, de com organitzar una obra de teatre. I els alumnes normalment a partir del segon curs ja comencen a estar 3-4 mesos en una empresa i a vegades ho combinen amb les classes. Hi ha un projecte final també que es fa a segon curs, però al llarg del curs també es van fent petits projectes. Per què? Doncs perquè l'alumne faci com més vegades millor una simulació d'una producció real. Si necessites més informació, visita la pàgina web, truca o mira les xarxes socials.